Els casos de corrupció van deteriorant la vida política al País Valencià. En general, la gent pensa que això de la corrupció no va amb ells, però el cert i segur és que la corrupció és un robatori, és els diners que havien d'anar a la sanitat o a l'ensenyament o a les carreteres van a les butxaques d'uns quants i per tant van deteriorant la vida del personal. Per canviar aquesta situació, Esquerra Republicana impulsarà una oficina antifrau que fiscalitzi l'acció de totes les administracions públiques. Cal, a més, actualitzar i modernitzar l'actual administració i, per tant, implementar l'oficina electrònica per tal de facilitar la relació de la ciutadania amb l'administració. Impulsarem la llei de transparència per obligar l'administració a facilitar la informació a la ciutadania, perquè al cap i a la fi un govern transparent és un govern de tots.